actuació i acomiadarem de tots vostès amb un ball de la nostra població, com són les valencianes de l'Horta. Donant per finalitzat el Valencià és Música de la Diputació de València, esperant que hagin passat un grat agradable aquesta vesprada i donant-li les gràcies per la seva atenció i assistència. Moltes gràcies. Because